montón de cosas. Es porque el conseller d'Educació ha tret un decret a eliminar els suspensos, amb la qual cosa ja, si ja la situació a nivell de qualitat d'educació és degradant, doncs ja, encara ho agreuja més. No reverteix les retallades de fa 10 anys, no augmenta la despesa en educació al 6%, com es porta reivindicant des de fa anys. No reverteix el fet de l'augment d'hores lectives que es va fer fa 10 anys, alhora. Treu hores, per exemple, de història, bueno, de totes les matèries, per exemple, jo faig català, de totes les matèries treuen hores per fer com treball per àmbits, però aquest treball per àmbits i per projectes requereix una coordinació, no? És moltíssima feina, als instituts la gent està desbordada, no? Llavors el que se sap és que han avançat, el que ha sonat més és que hi ha hagut un avançament del calendari, no? Ah, sí. Que es comença a l'institut abans, no? Per exemple, l'ESO comença el 5 de setembre. Però és que això és com l'última... L'últim, ja. Sí, és la gota que vessa el got una mica. Ve a ser una mica com... La idea és que no són les vacances, són les mancances de tot el sistema educatiu. Ja. Vull dir que la majoria de la gent docent treballa més de 40 hores a la setmana. Vull dir, les lectives no són les lectives, són les de preparació, les de coordinació, les de tutoria, l'atenció a la diversitat, per exemple, és supercomplicat i amb aquest decret. O sigui, el que no es pot fer és elegir, o sigui, no? Treure aquestes mesures per decret sense negociar-les i a sobre dir que ets violent si vens a protestar, no? Ja. Que és més o menys el que estan dient. I, bueno, a veure si se consigue, no? Jo crec que sí, que estàs en històric. Ah, vale, molt bé, però molta canya. Adiós. Adéu, bonica. Hombre, no estaré con mi cara. Vale. Estaré aquí un moment, però ja marxo. Si veus que vas cap a dins, però vas amb el que agafes, saps? Si no ho volies, no?